Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest moment tan important per dues poblacions, dues grans ciutats com són Terrassa Sabadell i a la vegada l'interconnexió Matadepera. Agraïm molt al president de la Diputació, senyor Marc Castells, que estigui present aquest dia tan històric i tan esperat per Matadepera, tant anys que ho perseguíem. Agraïm també al diputat Jordi Fàbrega, el diputat delegat d'Infraestructures i Mobilitat de la Diputació de Barcelona. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies també a l'alcalde de Terrassa, el senyor Matías Serracant. Gràcies. Sabadell. Ai, Sabadell. Comencem bé. Sí. I el senyor Marc Armengol, regidor de l'Ajuntament de Terrassa. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes hores compartides amb aquest projecte i que finalment veiem que ja està en marxa. Agrair també la companyia dels regidors de l'Ajuntament de Matadepera, de Sabadell, de Terrassa, diputats també, equips tècnics, persones que estimeu el món de la bicicleta, del BTT i d'altres comunitats. Ens uneix doncs, aquest projecte d'aquesta millora per tots els que caminem, anem en bicicleta o que estimem la natura. No? I més en aquesta setmana tan especial que és la Setmana Europea de la Mobilitat. I què millor que celebrar-ho avui aquí amb aquest projecte que clar, poques vegades passa trobar-los al davant d'un projecte tan ambiciós com aquest. I deia abans que és un projecte doncs, històric i molt volgut i molt esperat, perquè avui mateix quan passejàvem per Matadepera i dèiem anem cap al pavelló, anem cap aquí a l'Escola de Música, perquè aquesta presentació dèiem que bé i quina il·lusió que ens fa i veure quan podrem pedalar. Doncs bé, comencem a caminar amb molta i moltíssima il·lusió. Venim lluny, de molt lluny, intentant fer el primer itinerari de vianants i carril bici, i val la pena dir-ho en una setmana com és la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Quan deia que venim lluny perquè se'n va començar a parlar el 2009, però imagineu-vos tots vostès si en fa de temps. I de fet l'actual president de la Diputació, que en el mandat anterior era també diputat d'Infraestructures, també ho havia treballat, i jo nosaltres ens hem sentit molt còmodes amb l'Ajuntament de Matadepera, que realment heu set punta de llança, deu ser perquè esteu al mig, i per tant us veu que riu per tots cantons, però també amb en Juli Fernández quan era alcalde, amb el Matías actual alcalde de Sabadell, sobretot amb en Marc, el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Terrassa, però també amb els respectius alcaldes de Terrassa que hi han hagut, que també hi han pogut treballar. Sovint diuen que costa que les administracions ens posem d'acord per fer un gran projecte, i jo que vinc d'un poble molt petit, que sóc alcalde, no de Sabadell ni de Terrassa, sinó també m'agrada dir-ho de Sant Pere de Torelló, que d'un àmbit territorial molt més rural, entenem que hem d'anar cap a un nou concepte de mobilitat. Sovint a la nostra societat ens equivoquem pensar que les infraestructures viàries només estan pensades pels vehicles a motor. Les infraestructures viàries estan pensades per la cohesió social del conjunt de la seva ciutadania. Malament si pensem diferent. I és obvi, i amb això la Diputació de Barcelona anem sent capdavanters, que hem d'anar cap a un nou model de mobilitat sostenible que passa perquè cada vegada utilitzem més les cames, utilitzem més la bicicleta i busquem alternatives que no siguin els vehicles a motor. Mirin, nosaltres ja dèiem aquest matí, comptàvem, estem a prop de 40 itineraris de vianants arreu de la demarcació de Barcelona, en aquests moments fent-se, i acabarem el mandat amb més de 70 municipis connectats amb itineraris de vianants. El més important, sens dubte, és aquest projecte ambiciós, que és connectar Terrassa-Matadepera, Matadepera-Sabadell, i que, en converses amb la Generalitat de Catalunya, també anuncio que ells estan treballant un estudi, la Nacional 150, per també fer un itinerari de vianants, amb què al final faríem un triangle. Un triangle que ens connectaria les tres poblacions amb un conjunt de gairebé un potencial de 430.000 habitants d'aquestes dues ciutats i una població important, com és Matadepera, no ho descuidem, que es podria moure mitjançant aquest itinerari. Passo doncs a ensenyar-los una dada que també creia que era molt important dir-la, i abans ho comentàvem amb el president de la Diputació, és que mirin, el promís de vehicles que ens passa per una carretera a la demarcació de Barcelona estem parlant de 2.300 vehicles al dia, aquest és el promig, a tota la demarcació de Barcelona. En el cas des de Matadepera a Terrassa, o Terrassa-Matadepera, que a més saben que tenim dues carreteres
que comunicaran amb aquest itinerari de vianants, estem parlant de 24.000 vehicles dia. I en el cas de Sabadell fins a Matadepera estem parlant de més de 10.000 vehicles dia. Això ens dona una intensitat de trànsit tan gran que és obvi que hem de buscar elements que protegeixin aquest nou concepte de mobilitat que és anar a peu i anar amb bicicleta. I per tant, fer un itinerari d'aquestes característiques ens dona garantia de protecció pels seus ciutadans i que a més es pugui mobilitzar. Sempre hem dit des de la Diputació de Barcelona que no és un tema només d'infraestructura viària de promocionar la mobilitat, sinó que a més de la mobilitat el que busquem és la transversalitat perquè podem garantir cohesió social, fer que els ciutadans, i en tenim un exemple amb el primer tram d'itinerari de Sabadell que de fet va direccionat cap al cantó de Matadepera amb 2 quilòmetres que es va fer el 2007, que veiem que són molta la quantitat de gent que diàriament el CAUDA utilitza i que això garanteix cohesió, garanteix convivència, garanteix un element esportiu, garanteix un hàbit saludable, garanteix esport i garanteix en el fons qualitat de vida, que és el que anem a buscar. Passo doncs a ensenyar-los breument el que és el projecte, o els dos projectes més ben dit, que nosaltres volem desenvolupar. En el fons no estem fent només un sol projecte, sinó que ho hem dividit en dos projectes. El primer, que és el que teníem més avançat, és el tram Matadepera fins a Terrassa, o Terrassa-Matadepera, que entenem que començaríem més o menys a la primavera del 2019, i l'altre tram, la segona fase, és el tram entre Matadepera-Sabadell, Sabadell-Matadepera, que començaríem a la tardor del 2019. Bé, en tot cas aquí vostès poden veure clarament el primer tram que deia, Terrassa-Matadepera, al mig tenim urbanització, i hi ha un tram al mig que està fet, falta algun indicador entre Terrassa i Matadepera que n'hem pogut parlar-ho amb l'Ajuntament i que acabarem de lligar-ho perquè a nivell de tot itinerari tingui una clara continuïtat. Aquest té 1 quilòmetre de llargada, del qual d'aquest quilòmetre 300 metres a més ja és el que s'ha fet amb actuacions anteriors, i l'altre tram que vostès poden veure és el tram entre Sabadell i Matadepera, que també tindríem 1,5 quilòmetres realitzats i que ens faltarien 3 quilòmetres fins a arribar a Matadepera. Aquí podem veure una mica les fotografies, no? com és actualment, que ens genera un perill, la gent camina per la vorada de la carretera, la gent va en bicicleta per la vorada de la carretera, i això és obvi que genera una perillositat a més amb aquest nombre de vehicles. Vostès tenen una foto al costat de com ha de ser, o com és, en certa manera, ja els trams que hem pogut fer, tant el cantó de, com hem dit, entre Terrassa i Matadepera, com també el tram que ens surt de Sabadell. Si mirem amb més continuïtat, podem veure que en el tram de Sabadell, normalment arreu de la demarcació, quan fem itineraris de vianants, veurem molt el nombre o el potencial d'usuaris i vianants que hi poden passar. S'ho vam fer uns trams d'uns 3 metres d'amplada, i en el cas de Sabadell ja tenim un tram que és de 5 metres d'amplada. En l'àmbit més rural fem compatible que una bicicleta pugui passar al costat de 2 persones i per tant no diferenciem el que és el carril de les bicicletes del carril dels vianants. Nosaltres aquí utilitzarem l'exemple amb els trams més urbans, tant pel cantó de Terrassa com quan arribes a Matadepera, com quan arribes a Sabadell, com també quan marxes de Matadepera cap a Sabadell. Hi haurà un primer tram que serà molt més urbà, i aquest tram més urbà tindrem 5 metres d'amplada, 2,5 amb carrils clarament, com poden veure aquí la fotografia, per les bicicletes, i 2,5 perquè la gent pugui caminar amb continuïtat. Aquest és el tram més urbà. Hi haurà enllumenat públic, també hi haurà enllumenat públic que pugui senyalitzar tot el recorregut. Dir-los que a vegades s'ha plantejat per què no utilitzàvem alternatives diferents que no fora al costat de les nostres carreteres. Nosaltres, a la Diputació de Barcelona, competencialment només podem actuar a la zona de policia, que vol dir al costat d'on patrimonialment és nostra, que és la carretera. No podem actuar en un altre àmbit. Dir també que la nostra experiència arreu del país o arreu del territori de la demarcació és que es prefereix que sigui al costat de la carretera perquè sempre dona una sensació de més seguretat pel vianant o pel ciclista, i això és també el que nosaltres busquem. Aquí m'he explicat ja abans, però en el fons és que vegin com és l'estructura que quedaria. Ens queden protegits els vianants en el que és una vorada que té una pendent que fa que si el vehicle sortís pròpiament de la calçada, toparia amb la vorada i toparia en el fons amb un element que obstaculitzaria que aquest vehicle pogués entrar
a dins l'itinerari de vianants i el carril bici que estem parlant. També vostès saben que hi ha la Riera de les Arenes. La Riera de les Arenes és un obstacle físic que hem de superar. Millorem el pont, o millorarem en contencions a cada costat, perquè les actuals contencions com a barreres entenem que s'han de poder modificar, i es fa una plataforma elevada perquè tant els ciclistes com la gent que va a peu pugui desenvolupar-hi. Bé, aquí vostès veuen com és el tram entre Terrassa i Matadepera. Fixi'ns una cosa, no?, que és curiosa. Tenim a calçada, tenim una vorada de formigó, i la gent, de tanta gent que hi passa, ha anat creant un camí. Un camí sobre un camp de conreu en zona de policia. I quan ens hem mirat, és curiós, no?, perquè ens estava mirant aquest migdia i veies la quantitat de gent que ho utilitza. Gent que va en bicicleta, gent que va a treballar, gent que va a passeig, gent de tot tipus. Per tant, a molts països europeus de grans connotacions metropolitanes, ho estàvem observant, la gent, inclús per anar a treballar o anar a escola, fan més de 6 quilòmetres al dia anant i 6 quilòmetres tornant, perquè és planer. I és un tema d'hàbit, de canvi de conducta. La pregunta és, en un territori planer com és Matadepera, com és Terrassa, com és Sabadell, hem de ser valents, intentar-ho i fer-ho, i per això també som aquí. I m'ha agradat molt poder posar aquesta fotografia, perquè aquí veieu com queda un cop el camí de terra, el transformem en el projecte que serà el primer entre Terrassa i Matadepera. No? Veiem clarament el carril bici amb dos cantons, veiem el pas que la gent pot anar a passejar, és de 5 metres d'amplada, i estem segurs que serà un èxit, com sent el primer tram de Sabadell. Aquí veuen el pont de les Arenes, que els havia comentat com és ara, i aquí, si va bé, veuran com queda el pont de les Arenes. Això de les noves tecnologies ens permet fer aquestes filigranes, de veure com quedarà, no? Una tanca molt més transparent que puguem veure el riu de les Arenes, amb un element de protecció que els vehicles no ens puguin obstaculitzar el pas. També aquí ja hem vist, no cal que m'hi vagi senyint, amb aquesta estructura, i també ara veiem el tram entre Sabadell i Matadepera, 10.000 vehicles, dèiem, al dia. Tenim una intersecció perillosa, que és la comarcal, que és la 1415, que sempre és una comarcal que hi passa molt trànsit, amb una intersecció absolutament molt perillosa. I aquí és com veiem com quedarà. Com quedarà, hem anat negociant amb l'Ajuntament de Sabadell, l'Ajuntament de Sabadell, em corregeixes, alcalde, teniu una comissió sobre la mobilitat a la ciutat de Sabadell, i sí que fixin que aquí al mig estem, com hem dit, que a les sortides i entrades d'un més urbà fem 5 metres i per tant és un àmbit molt més urbà i té unes característiques arquitectòniques molt més urbanes, aquí en el tram del mig, que per cert és terme municipal de Terrassa, no ens en podem descuidar, tot i que és el carril entre Matadepera i Sabadell, diem, però és terme municipal de Terrassa, però sí que aquí hem volgut conservar un element que vosaltres a nivell participatiu ens vau demanar, que és que es mantingués aquest element molt més d'entorn natural, de tot un patrimoni com és la zona agrícola que teniu a vostra plana. I fixeu-vos, aquesta foto es va fer la primavera. Si féssim la foto ara a la tardor i passéssiu aquests dies, veuríeu aquests camps de conreu absolutament llaurats, perquè de fet fixeu-vos que les nostres terres llaurem a octubre per sembrar al novembre, sempre a Tots Sants. I per què ho diem això? Perquè tot i que fiquem un aglomerat, fixi't que tot el que riu bici és un aglomerat, és un aglomerat que hem agafat el color del terreny que té aquest territori, perquè volem que quedi integrat el color del terreny amb l'asfalt que fa que hem corejat en aquest itinerari. I ho fem de 3 metres, i aquest sí que serà de 3 metres, i aquí ho hauran de compartir ciclistes i gent que n'hi ha a peu, i fem una petita franja verda que connecti amb la carretera, i fiquem una biona, perquè aquí és molt més ràpid, una biona que, tot i que vostès la veuen de color de metall, de ferro per dintre, per fora fem una estructura de fusta que quedi molt més integrada en el territori. Fixi's també el que dèiem de les zones com Escola Gresol, que comunica aquí i que hem de millorar la seva seguretat, com també nosaltres ho transformem, que pugui tindre aquest itinerari vianant per l'escola, que pugui ser molt més accessible. Aquí veieu intersecció amb la C1415, una intersecció molt perillosa,
Sortosament no hem tingut accidents gravíssims, però sí que hem tingut topalls, petits accidents de forma continuada. Per tant, per seguretat viària era imprescindible poder fer una actuació en aquesta intersecció. Finalment, fem una rotonda i aquesta rotonda és com queda, que donarà molta més seguretat, farà que reduïm la sinistralitat i, de fet, president, com hem dit moltes vegades, i alcaldes aquí presents, i regidors, i tots els que sou aquí presents, la voluntat és que anem a la sinistralitat zero. Sembla una utopia, però és on volem anar. Que ningú tingui un accident a les nostres carreteres i per tant hi hem de posar tots els mitjans. Resum final, actuació total 4,1 quilòmetres, connectem tres poblacions, s'han equivocat perquè jo he mirat el nombre d'habitants i parlaríem no de 400.000 sinó de 430.000, inici d'obres, la primera fase començaríem a la primavera 2019, segona fase, tardor 2019, termini d'obres, la primera fase seria 7 mesos d'actuació, segona fase, 10 mesos, inversió total 3.200.000, dividit amb 1.100.000 la primera fase i en 2.016.000 euros la segona fase, la porta a la Diputació de Barcelona. Nosaltres creiem que, com hem dit dues vegades, si aquest és un bon exemple d'un nou concepte de mobilitat i de ciutat viària, ens donem per satisfets. Gràcies per ser avui aquí i agrair el treball que hem pogut fer, i això ens agrada fer-ho com a Diputació, amb el món local, amb els diversos consistoris que han hagut aquests anys, des que el president Marc Castells era diputat, anteriorment, ha passat molta gent, ho hem pogut treballar, però avui ja finalment arribem a port. Moltes gràcies per ser avui aquí. Jo el que vull és destacar la potència d'aquest projecte. Ja ho heu vist. És un projecte que ha aconseguit aglutinar a quatre administracions. Avui en dia fer funcionar una administració, tots els que sou regidors, alcaldes, tècnics, sabeu que és molt difícil. O sigui, tirar endavant projectes és realment complicat. Posar d'acord dues administracions és difícil. Tres és impossible. I jo crec que quatre no s'havia vist mai. I a més havent-hi Terrassa i Sabadell pel mig. O sigui, jo crec que això és de rècord Guinness. Sortia aquesta setmana, la setmana passada, una notícia als mitjans, em sembla que ho vaig llegir al periòdico, una notícia que deia que a França han aprovat un pla de promoció de la bicicleta, que si no recordo malament, perquè la veritat ho vaig llegir una mica així els titulars i en diagonal, era dotava de 300 milions d'euros pels propers anys, no recordo quin període era, no sé si eren 5, 10 anys, no sé quants anys eren, per tal de duplicar el nombre d'usuaris de bicicleta a França. França no és un país qualsevol, quan parlem en termes de ciclisme, de bicicleta, és un mitjà de transport que està absolutament implantat i és habitual doncs, que veure'l funcionar pels seus carrers, per les seves vies principals. Si França fa aquesta aposta tan important, vol dir que nosaltres no anem desencaminats, o sigui, vol dir que anem bé, que anem pel bon camí. A França és un referent en molts aspectes i en aquest també. Per tant, ens hem de felicitar de que aquest projecte sigui una realitat. De fet, no hem fet res més que escoltar a la ciutadania, escoltar a les entitats, les associacions del món de la bicicleta, tota aquella associacions que estan doncs al voltant de la mobilitat, no hem fet res més que escoltar les seves demandes i nosaltres doncs com a polítics tenim l'obligació d'atendre-les i de tirar-les endavant. Per part meva, res més. Em reitero, felicitar-nos tots plegats. Jo crec que això és un esforç de tots. Al final estem parlant de recursos públics, diners de tots nosaltres, i esperar doncs, que aquest projecte tan potent sigui ben aviat una realitat. Gràcies. Aquí s'ajunten dos reptes, o tres, diria, importantíssims que tenim. Deixeu-me parlar sobretot a la comarca. No? Avui estem aquí gràcies a que la Diputació, que és això, no? Al final aquesta gran eina que tenim de suport als ajuntaments, ha entès, no?, la importància, la significació que tenia connectar, millorar la connexió de les nostres ciutats, dels nostres municipis i fer-ho, no?, principalment millorant el que és la seva pròpia xarxa de carreteres, afegint-hi un element que és bàsic per totes les carreteres del futur en aquest entorn metropolità.
el repte de la mobilitat, que és el repte al final, potser un dels reptes territorials més importants que tenim, per l'efecte que té sobre la salut de les persones, per l'efecte que té en la contaminació, per l'efecte que té sobre la seguretat, no? I per tant totes les incidències que té sobre el nostre benestar, però també les carreteres són més enllà d'un lloc on moure'ns, també són un lloc des del que conèixer el territori. També aquest canvi modal que necessitem i que la Diputació fa molts anys que ens ajuda, no només des de carreteres, sinó no, des de tots els seus serveis, ajuden a fer plans de mobilitat, ajuden no, a diferents estratègies, no només físiques, sinó sobretot d'estratègia en l'àmbit de mobilitat, ens porten a haver de fer inversions molt significatives en el nostre territori, sobretot inversions per la millora dels recorreguts en bicicleta, però també inversions en l'àmbit del transport públic, en les que la nostra comarca està en aquests moments, no, a través de la Generalitat, clarament compromesa en l'elaboració d'un pla de mobilitat per la comarca que era molt i molt important. I aquí l'agraïment serà continu a la Diputació, perquè la Diputació ha entès, no, que en aquest àmbit, sobre les seves carreteres, i específicament en aquestes, la connexió entre Terrassa, Matadepera i Sabadell, podia fer una aportació significativa en un doble sentit. Si bé potser quan analitzem, i ho deia el tinent d'alcalde, la connexió amb Terrassa és una connexió molt més urbana, no? I per tant el sistema urbà que relliga Matadepera amb Terrassa doncs, farà un salt qualitatiu en aquesta possibilitat d'anar en bicicleta. En l'àmbit de Sabadell estem en un trajecte segurament més no tan quotidià, tot i que també ho pot ser, sinó molt lligat a la connexió del medi natural, al coneixement del medi natural i el seu ús. I això que vam començar, o l'Ajuntament de Sabadell va començar doncs, ja fa més de 10 anys amb aquest primer itinerari fins a Sant Julià, hem aconseguit trobar doncs, un model, una forma de fer aquesta continuïtat que, malgrat que en algun moment ho hem de dir, no, podia generar doncs certes temences perquè estem com urbanitzant no, aquest entorn rural, la Diputació ha entès, també amb el coneixement que té d'altres entorns, que aquí el que volíem era un carril que no era ben bé un carril com el que teníem fins ara, fins a Sant Julià, que és un entorn més urbà, sinó més integrat en el territori. Aquest és un territori, el de Can Deu en el nostre cas, el de Can Bonvilà, no? Aquest que compartim de fet amb Terrassa, molt i molt freqüentat. De fet és un dels espais naturals de Catalunya més freqüentats. No? Quan parlem amb la gent que gestiona el bosc de Can Deu, ens ho diuen, si aquí venen després d'alguns espais de la Diputació, no? Com el Montseny, doncs després ja ve aquest espai de Sant Julià i Can Deu. I per tant és molt important no? que aprenguem a valorar i donem els usos necessaris, les infraestructures necessàries perquè aquest territori valori adequadament i utilitzi i tregui partit adequadament d'aquests espais naturals que caracteritzen la comarca del Vallès. De vegades des de fora, el Vallès, un entorn industrial molt potent, amb ciutats molt grans, es desconeix, excepte els que hi vivim, no? que tenim un patrimoni natural tan important. I per tant, aquesta infraestructura per nosaltres és també una via per endreçar l'ús que fem d'aquests espais naturals, un compromís que també la Diputació té des de fa molts anys també amb la gestió d'aquests espais naturals. I un compromís també, i el diputat feia referència no ben bé a la taula de mobilitat, sinó a una taula que tenim de rodal, Sabadell en diem el rodal d'aquest espai natural de la nostra, que envolta la nostra ciutat, que també tenia a veure amb la temença per part de la gent que explota i manté aquest territori. De fet, aquest és un territori agrari, amb gent que encara viu i treballa a aquestes terres i que les fa ser com són, perquè si no hi haguessin pagesos que traiessin rendiment, aquest paisatge seria absolutament forestal, i que també ens han, no, hi han volgut integrar, i en aquest procés també d'elaboració del projecte, doncs les seves temences, no, de ara la Diputació eixamplarà la carretera i jo com entraré i sortiré dels camps, i per tant que tenia aquesta complexitat d'integrar-se en un entorn freqüentat, però alhora de molt valor paisatgístic, de valor d'ús, de valor com a espai natural també, que és el paisatge al final que ens caracteritza a nosaltres com a Vallès, que és aquest paisatge agroforestal que volem mantenir.
Per tant, la integració en l'espai, la integració paisatgística, la integració, com deia el diputat, també en un entorn que fa que amb dos projectes tinguin, no, relatives diferències, però que al final tinguin la mateixa vocació. El diputat també ho apuntava, i aquest no és l'únic carril bici, però és el primer que volíem i que la Diputació, no, ha tingut a bé, doncs, prioritzar. Ens calen altres carrils bici en aquest àmbit de la comarca, ja no són deures de la Diputació majoritàriament. Aquest és un encàrrec que també tenim, doncs, a treballar amb la Conselleria, amb el Govern de la Generalitat, però també ens calen moltes altres infraestructures de transport públic a la comarca, que seran també de la reivindicació. Per tant, avui és una gran satisfacció poder dir que ja, no, donem tret de sortida a l'elaboració d'aquests projectes, que segur que seran molt i molt utilitzats, crec que tots ho tenim clar, no? Ajuntaments, Diputació de Barcelona, que això és el que fa que la inversió pública tingui sentit, que la gent, no, la faci servir, i que esperem que siguin també, doncs, això, una porta d'entrada al reconeixement del valor territorial que tenen els espais agroforestals de la comarca del Vallès. Doncs moltíssimes gràcies a la Diputació, sobretot, per haver fet possible que aquest projecte es faci realitat. Moltes gràcies. Agrair que siguem aquí a Matadepera perquè, com deia aquell, entre l'excés i el defecte hi ha la virtut, no? No sé qui és l'excés, si Sabadell o Terrassa, qui és el defecte, si Sabadell o Terrassa, però la virtut, eh? Avui estem a Matadepera i, alcaldessa, avui presentem aquí aquest projecte que beneficia a més de 400.000 persones. Poca broma, segurament una inversió important, com vostès saben, de 3,2 milions d'euros, ho ha explicat molt bé el diputat, que beneficia tanta gent, segurament costaria de trobar una inversió que tingui un retorn social tan gran com el que farem aquí. Per tant, poden estar contents alcaldes, regidors, de la importància del que avui estem fent, que és molta. Fixin-se, a la Diputació de Barcelona, el nostre pla de mat té una línia molt clara, es diu Connectem, no? I nosaltres som capaços de fer un projecte tan emblemàtic i històric per la mobilitat del Vallès com aquest. Fixin-se el que els dic, eh? Avui, com a president de la Diputació, aquí a Matadepera, estic dient que això serà un projecte històric de mobilitat al Vallès i del serà. El serà segur. Saben per què? Perquè immediatament que estigui acabat hi haurà una ocupació cívica de la gent brutal. Ja els hi avanço. Serà brutal. És més, jo crec que ja podem començar a preparar l'ampliació perquè semblarà una autopista. És cert, la gent té ganes, necessita i en aquests moments pensa que la mobilitat sostenible, el fet de poder-nos comunicar en un territori més tan planer i tan agraït com és el Vallès, de la manera com la Diputació ho fa. I a més ho fem d'una manera que, a vegades en broma, en parlem d'hipostyle. Serà un projecte que segurament molta gent el vindrà a veure per copiar-lo i per poder extrapolar-lo a altres llocs i segurament a altres països d'Europa. No ens ho sabem creure a vegades i tenim projectes que són, jo penso, icònics. Aquest en serà un. L'altre és, que també l'estem fent des de la Diputació de Barcelona, el projecte de les vies blaves. Fixin-se, 300 quilòmetres de camí que es podrà fer a peu, a cavall o en bicicleta, seguint la llera del riu Llobregat, des de Caneix, a Castellà de Nuc, fins a la desembocadura del delta del Llobregat, el riu Anoia, des de Martorell fins a Jorba, i el riu Cardener, des de Castellgalí fins a Cardona. Fixin-se, posarem sobre el mapa 300 quilòmetres de camí també perquè la gent faci. Crec que mai cap administració havia fet una aposta tan clara, tan ferma, per la connexió sostenible, la mobilitat entre les persones i entre els municipis, que moltes vegades s'han mirat d'esquena. I per tant, aquesta és l'aposta que fem, com la que fem avui, presentant aquest projecte de carril bici entre Sabadell, Matadepera i Terrassa. Penso que és important que siguem capaços de seguir col·laborant en aquesta concertació institucional. Ho ha explicat molt bé i feia un broma, però no és així, és difícil moltes vegades posar d'acord administracions tan diferents, però hem sigut capaços de fer-ho. Per tant, orgullosos avui de pertànyer a unes institucions que han sigut capaços d'arribar a consensos, acords. No ha sigut fàcil, perquè lògicament tothom té les seves reivindicacions i per tant també la gent que ens demanava, que feia al·legacions, que presentava, doncs, propostes, hem mirat d'escoltar-la. Sempre s'ha d'escoltar a la gent que ho ha d'utilitzar. Jo sóc molt partidari, com a alcalde també, de sempre els meus arquitectes els dic: escolta, tu quan fas una plaça la fas i te'n vas, però que et quedes al veí. Per tant, s'ha d'escoltar la gent que l'usa, la gent que ho utilitza, i per tant aquí ho hem fet, hem escoltat a tothom i penso que és important que avui donem aquest tret de sortida i que la propera primavera
esperem que el mes d'abril ja comencin a veure les màquines treballant en aquest projecte i aviat podem usar-lo, utilitzar-lo. Si em convideu també, serà un plaer venir a inaugurar-lo amb una bicicleta d'aquestes elèctriques de la Diputació. Avui m'han fet pujar amb una i m'han fet pedalar allà a la Diputació. Quan he arribat aquest dematí ja m'han pujat, com és el dia de la mobilitat sostenible, com bé apuntava el diputat. Si m'arriben a deixar, baixo cap a la Barceloneta directament, però m'han fet aturar. Que sapigueu que això és el futur. Això és el futur, i per tant que sapigueu que avui, ni que la gent encara no en tingui la consciència, els vostres conciutadans han de començar a entendre que el futur passa per utilitzar menys el cotxe i més la bicicleta. Moltíssimes gràcies.